El Lluís Fabregat i la seva filla Gemma tenen els clients que busquen una joguina de qualitat per regalar un nen. El primer recorda que ja d'infant ajudava la seva mare a la tenda, ara fa 70 anys. Ara comparteix el negoci amb la seva filla, però els temps han canviat. Pel petit comerç, aixecar la persiana cada dia s'ha convertit en un exercici de supervivència. Degut a les grans superfícies que hi ha, la manca de programació dels polítics i la manca d'ajudes de tota mena que tenim els botiguers petits. Qualsevol detallista que paga uns IVAs sobrepujats dels demés i la cosa aquesta, pues, clar, cada vegada fa més difícil de que s'aguantin les botigues i que tinguin un benefici real. La decisió està presa, que Bonifàs ha penjat el cartell de liquidació. A final de mes abaixarà definitivament la persiana per deixar enrere una història centenària que ha implicat a quatre generacions familiars. Els nous temps i les noves dinàmiques comercials, amb el repunt del comerç online, obliguen a renovar-se i canviar estratègies. De fet, que Bonifàs perdrà el punt de contacte físic, però mantindrà online, entre altres, l'oferta de figures de goma d'elements del seguici festiu que dissenya. Nosaltres seguirem fent la feina que estàvem fent dels gegants, d'aquests de goma, i el que volem fer és ampliar-ho a altres poblacions. No? Funcionarem per internet i llavors funcionarem amb un punt de recollida, que és un petit magatzem que tindrem, que la gent de Valls o els voltants podrà vindre-ho a recollir si no ho volen encarregar per internet. Tot i això, la tenda especialitzada en joguines que Bonifàs es convertirà en un més dels comerços històrics que tanquen en un carrer de la Cort, que veu com a poc es va apagant el seu vigor comercial.